Bon dia, estem aquí a la capella de la Mare de Déu dels Dolors, a Comarmena. Aquesta és la part de darrere, amb l'àpside. Aquest sóc jo. I aquesta és l'ermita, que gràcies a que el senyor de la casa ens ha obert i ens ha explicat, està molt maca, l'Àngel. Diumenge 16 d'agost 2015.